I met you in the summer. El príncep Gustavo anava a rescatar a la princesa. No vas a poder passar, amic meu. No diu, tindré que ganar a la força. Ah, vaig a matar-te! Vale, ja l'he derrotat. Ostres, tu qui eres? Ah, tu també vas a per la princesa? Sí, jo sí, anem a la Ara força per marxaré i ella. te destruiré. Vale, un altre. Ostres, això és molt grandot. Bueno, pues a tu també te destruiré. Què vols fer? Però bueno, jo segueix, perquè sóc fort. Vaig a destruir-te, grandullón! Vale, va. Gràcies per salvar-me. Este és el meu regal. Princesa, vull donar-te un bes d'amor. En l'any 2024 va començar la que anava a ser la pitjor guerra del món. La guerra fins. Voleu pelea? Vale, va, pitufín. ¡Ay, que me caigo!
morir moltes persones. Per això la guerra sols dona desgràcies. No!